aquí aquest concert o el que hagi estat això. Espero que a partir d'avui el món doncs pugui ser una mica més diferent, una mica més musical. Si veieu algú que està escombrant, doncs li podeu dir: "Ah, estàs escombrant amb una flauta, ja ho sabia." O algú que pugi per una escala, o algú que vagi en bicicleta. Sí? I així doncs anem canviant la manera de veure el món. Eh? Moltes gràcies. Us presento aquí al meu costat la persona que millor ha tocat els baixos per metre quadrat. En Guillem Aguilar. Piano Power. Un bèstia. Aquí la meva esquerra, la vostra dreta. Tocant amb les mans, tocant amb els peus, tocant amb el cap, si convé. Marc Vila, l'autèntic. El so ja hem tingut a l'Andreu Hernández. Fa dies que no dorm, però és igual. Dormi o no dormi, el tio és el millor, the best, the master, the boss. Andreu Hernández. Gràcies al personal d'aquí, gràcies a Sergi, gràcies a la Clàudia, l'Albert, l'Adrián, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per venir i no sé, que us ho passeu molt bé per aquí, amb els jocs musicals per jugar. Jo sóc en Xavi i ja et veurem, eh? Si em voleu trobar, hi ha uns papers per aquí que hi ha una adreça, sí? Gràcies! Bravo!